Today I don't feel like doing anything. Hola, hola, què tal companys i companyes, amics i amigues? Anem a veure un segon tutorial sobre com simbolitzar polígons, dades vectorials en polígons. Utilitzarem les dades que hi ha dintre de la carpeta 00 datos, però si vosaltres esteu en una assignatura en la qual teniu altres dades que no són aquestes, també és aplicable tot el que aprendreu en aquest tutorial i en els altres d'aquesta sèrie de simbolització en QGIS amb les vostres dades pròpies, ja siguin línies, punts o polígons. Anteriorment, en tutorials previs, hem vist com simbolitzar punts, com simbolitzar línies i com simbolitzar polígons. En aquest cas, veurem d'una manera una mica més complexa com simbolitzar polígons. Per tant, arrosseguem el nostre shapefile de la carpeta polígons i visualitzem què tenim aquí. En aquest cas, tenim una capa dels municipis de Catalunya. Una de les missions d'aquest tutorial és veure com podem simbolitzar cada polígon d'una manera diferent, en funció d'unes de les característiques que hi ha a la seva taula d'atributs. Si per exemple amb el botó dret a sobre de la capa apretem i anem a buscar l'atribut tables, veiem que aquesta capa de municipis té una columna, un camp que ens indica la província a la qual pertany, una columna en la qual ens indica el nom del municipi. Això són dues columnes categòriques, és a dir, noms, paraules, i tenim unes altres columnes, uns altres camps que ens indiquen dades quantitatives, numèriques. La simbolització de les categòriques i les quantitatives és diferent. Comencem per la simbolització de dades categòriques. Per exemple, la meva missió ara, el meu objectiu, serà pintar un polígon amb un color diferent, els polígons, en funció de la província a la qual pertanyen. Llavors veiem que n'hi ha de Barcelona, de Girona, n'hi ha de Lleida i de Tarragona, és el que ja sabem, no? Molt bé, doncs és relativament senzill. Com hem vist en els anteriors tutorials, botó dret, propietats, simbologia, dintre de les propietats, de les moltes propietats que podem tocar, ara en aquest tutorial estem mirant simbologia, i escollim l'opció Categorize. Dins de Categorize anem a buscar la columna, el camp, província. Ja veiem aquí que ens està dient que és un camp categòric, de tipus string, no és numèric. D'acord? El símbol, si ara ho deixéssim així, ens faria per totes les províncies el mateix símbol. A QGIS hem d'apretar classificar perquè ens assigni un color a cada província. Sí? Veiem, Evidentment, podríem canviar el color. Si volem fer-lo gradients, tot el que hem vist abans en el tutorial anterior, trames... També us he de dir que com tinguem simbolitzats els colors dels municipis, que si per exemple en aquest cas província, podríem dir, mira, és que Tarragona no vull que es vegi. Pum, doncs desactives, pum. I Tarragona, la categoria Tarragona, els municipis que tenen en la columna província el valor Tarragona, aquests municipis desapareixen, no els representem. Això es farà aplicar, tornem a presentar. Evidentment, el color, tot això ho podem retocar de la mateixa manera que hem fet abans pels polígons simples. Si a Lleida vull donar-los un gruix més alt als municipis, doncs els municipis de Lleida podríem diferenciadament una vora més gruixuda. Pot tenir sentit en algun moment. Si no, anem a veure. Simbolitzar en funció de la categoria, estem simbolitzant en funció de la categoria dels valors que hi ha en aquesta columna. Evidentment també ho podríem fer per municipis. I ara anem a veure com representar variables quantitatives, com per exemple, no sé, la població, què us sembla? La densitat. Va, direm la densitat de població per municipi. Botó dret, propietats, en comptes de Categorize graduat,
Aquí estem veient que és una variable numèrica. Si no ho fos, no la podríem representar correctament. Anem a apretar classificar també. I ell automàticament, el QGIS, ens dona unes categories. Ens divideix l'espai, tot l'espai estadístic des del mínim fins al màxim de la densitat, és a dir, el municipi amb el mínim de densitat i el municipi amb el màxim de densitat, distribueix els colors d'aquesta gamma entre el mínim i el màxim dels valors dels municipis. Apliquem i veiem que la majoria dels municipis estan amb una molt baixa densitat de la distribució que ha fet el QGIS automàticament. Això, evidentment, no ens aporta gaire informació. Ens diu que Barcelona és molt més densament poblada i alguns municipis de l'àrea metropolitana que la resta. Però això no ens dona una informació bona per representar com està la densitat en la resta del territori. Això és perquè la distribució que ha fet entre el mínim i el màxim estan molts municipis, la majoria dels municipis estan en aquesta categoria. És perquè hem utilitzat una manera de distribuir els colors que no és l'apropiada. Per fer-ho, mirem l'histograma. Anem a mirar l'histograma i veurem com es distribueixen els valors de densitat en tots els municipis. Veiem els valors, veiem que la majoria dels municipis, molts, dels 900 i pico municipis que hi ha, 440, 450 estan aquí, en aquesta densitat de població. Doncs podríem fer una categoria fins aquí, una categoria fins aquí, una categoria fins aquí i una categoria fins aquí. Anem a veure què passa. Bé, ara, veieu, hi ha molts municipis que estan en el primer interval, uns quants més en el segon interval. Per això que jo he fet bastant a voleo, anem-ho a fer una mica millor. Podem dir, per exemple, que el valor mínim, que aquest interval, el primer vagi de 0 a 100 habitants per quilòmetre quadrat. El segon interval vagi fins a 250 habitants per quilòmetre quadrat. 250 fins a 500. Veieu que l'interval mínim ja me l'hereda de l'anterior. Alerta! Aquí ja fem fins al màxim, d'acord? Perquè si ho féssim a la part superior inferior al màxim, no ens agafaria el municipi amb el màxim de densitat de població. Alerta! Una cosa és els valors amb els que tallem l'histograma i una altra són els valors que apareixeran a la llegenda. Mireu, veieu? Ara mateix no quadren. Hem de posar fins a 100. Aquí de 100 habitants. Aquí, de fet, a la llegenda li podria posar mínim. Perquè no és el número que es mira de la taula. Aquí li poso jo una etiqueta que jo vull. Això en el fons és un text. En canvi aquí els valors sí que són números amb els que talla l'interval estadístic en funció del camp de la columna de densitat de la taula de dades. Sí, ho pilleu, I aquí, altra vegada hi puc posar correcció. I fins i tot, si voleu, hi puc posar el valor. 18.873 habitants per quilòmetre quadrat. I ara ens mostra quines són els mestres. I aquí a la llegenda veiem el que hem escrit aquí, a la part de valors, a la llegenda, d'acord? Sí? Si volguéssim introduir un altre interval, podríem fer-ho. Si volguéssim modificar
Això ho podríem fer ara fins a 10.000. També des de 10.000. Ho pilleu, Ara ha canviat. Ara el vermell està aquí. Fet, si volgués canviar aquest color, posar-lo negre. Podria. Aquests, els municipis amb el màxim estan aquí. Sí? Molt bé. Jo ara he fet una separació manual dels intervals, ja ho heu vist. Però podríem fer, per exemple, per quantils. Quantils, us en recordeu d'estadística que volíem dir els quantils? Molt bé. Si fem 4 classes, per exemple, amb quantils, o sigui, amb quartils en aquest cas, i mirem l'histograma, veiem que el que ens estan dient els quantils és que de tots els 900 i pico municipis que hi ha, la meitat estan per sota del quantil segon. És a dir, el 50% dels municipis estan en els 2 primers intervals i el 50% dels municipis restants estan en el segon interval. Això fa que els colors quedin molt més ben distribuïts que en el principi. Us en recordeu al principi que la majoria dels municipis, potser un 90% dels municipis estaven en el primer interval? Doncs separar-ho per quantils va bé perquè així tots queden molt distribuïts els colors. Ja veureu. Ara, poder és massa. Poder no veiem tota l'heterogeneïtat que hi ha a l'àrea metropolitana així. És important que entengueu que les mateixes dades es poden representar d'una manera o d'una altra. Les mateixes dades, els mateixos números, vosaltres els podeu trastejar d'una manera o d'una altra, amb la qual cosa les mateixes dades t'estan donant una informació o una altra. D'acord? Sigueu crítics amb això, crítics perquè vosaltres també us la poden colar, us poden mentir amb mapes. Amb unes mateixes dades les poden pintar així o com hem fet al principi. Són les mateixes dades i donen una informació diferent. M'explico? Sigueu crítics quan veieu un mapa i aneu alerta quan vosaltres feu els mapes que vulgueu representar la informació que desitgeu. D'acord? Important això. Molt bé, i ara anem a fer una cosa xula, molt xula i que us havia promès al principi, que és el dels símbols graduats. De fet, no sé si us ho vaig prometre en aquest tutorial o en un altre. Però bé, ara en comptes de simbologia, anem a fer diagrames. Aquí podem fer servir gràfics de barres o de text, o en el cas que farem servir ara són els típics diagrames circulars. Anem a triar una de les variables a representar. En aquest cas, per exemple, podem triar la densitat. Podem triar el color, per exemple, verd. I aquí triarem la mida escalada en funció d'aquesta variable. La densitat. Automàticament, si apretem aquí a prova, hem triat l'atribut densitat, anem a prova i ens diu troba un valor màxim. Anem a aplicar. A veure què passa. Molt bé. Doncs ens ha fet per cada municipi un cercle més gran o més petit en funció del radi, el determina en funció del camp numèric densitat. Molt bé. Ara, evidentment, això ens queda una exageració massa gran. Podem fer la mida més petita. Bé, us agrada? Pot ser útil, Pot ser útil per algunes de les vostres feines. Aquesta opció és molt potent. Si veieu, per exemple, que els més petits són massa petits, veieu aquests puntets que hi ha aquí, en aquests municipis de tan poca densitat de població, podem modificar per aquí. Podem donar-los una mica més de xitxa. Vale? Sí que alterem la representació d'aquesta manera, però bueno,
que sapigueu que es pot fer això, d'acord? Què més? Ja l'estima posició, podeu, evidentment, desplaçar els cercles a on estan ancorats respecte al centroide del polígon. Això ho hem vist també a la representació de punts, a la simbolització de punts. Bé, aneu al tanto amb aquesta, aneu alerta amb aquesta opció perquè us pot portar a errors. I finalment, també podem veure com representar a la llegenda els símbols, d'acord? Uns diagrames separats o com uns cercles concèntrics, com les línies russes, a veure com representar-ho a la llegenda. Així és com sortirà a la vista preliminar de la llegenda. Això no és el que pertoca. Li costa una mica renderitzar, us ho fugis, però bé. Molt bé, ara anem a veure una altra manera de fer símbols graduals. Primer de tot, venim d'aquí, diem que no volem diagrames i tornem a estar com està. Ara, anem a propietats, anem a simbologia, anem a single symbol i si recordeu quan hem vist els punts, també podríem fer l'emplenat per centroides. Des d'aquí, single triple layer, emplenat per centroides. Molt bé. I ara podem dir-li al centroide que sigui més gran o més petit en funció d'un camp numèric, com el que havíem vist anteriorment. Sí? Anem a fer, per exemple, més gran o més petit en funció de la variable densitat. Ella troba un mínim i un màxim i diem que les mides vagin des de l'1 a la 10. Anem a fer la prova. Aquí ja ens apareix a mida conforme hi ha una expressió que limita la mida aquesta, que determina la mida del cercle. Anem a provar-ho. Doncs sí, ho ha fet molt bé. D'acord?